Assistir a aquest acte sempre és un moment d'aprenentatge, de compartir coneixements amb empreses innovadores del sector del packaging, veure el que respiren al sector i sobretot de compartir amb els col·legues i fer networking, que ens ajuda molt a tots els empresaris que durant el dia a dia no som capaços de trobar-nos a tots junts. Aquest esdeveniment del Packaging Cluster és una gran oportunitat per tornar-te a trobar amb la gent que fem el packaging a Catalunya. Et permet tornar a trobar amics, saber què en passa a les seves empreses, tornar a intentar fer negocis amb ells. Este año ha sido espectacular, tanto el sitio como todo el ambiente y todo, y yo creo que es muy necesario que nos vamos viendo así entre empresas y nos comunicamos, nos conozcamos con los nuevos socios, con los que ya estamos, pero no hablamos de día a día. Bueno, una nit molt interessant, molt amena i molt ben organitzada per part vostra. És un esdeveniment molt bo perquè aquí també fas moltes sinergies, pots fer contactes amb un, amb els altres, fem un canvi d'opinions, ens relacionem diferent també, així més properament amb tothom. Son eventos muy efectivos, te diría, para el desarrollo de la empresa al día a día. Aquest esdeveniment ens ha obert bastant les portes a l'hora d'investigar o obrir el sector cap al sector del packaging i ens ha ajudat a l'hora de comunicar i poder oferir els nostres serveis a altres empreses i altres sectors en els que no estem treballant encara.